Sí, crec que sí, que hem fet un bon any i crec que la gent de Villarreal està contenta, no? Lo que nosaltres volem és intentar que això duri el màxim i seguir treballant i seguir competint contra els millors i seguir estant en la taula, pues, ahí dalt, no? En la Lliga Espanyola, que és el que tots volem, i després, pues, bueno, tenim una eliminatòria molt bonica per davant en competició europea i en Copa del Rei. Intentarem donar sempre el callo, que és el que venim fent. Sí, jo crec que, bueno, nosaltres els respectem moltíssim a ells i crec que ells també a nosaltres, perquè som dos equips que ens hem enfrentat moltíssimes vegades i bueno, pot passar qualsevol cosa, no? Entonces, res, intentarem fer una bona eliminatòria, fer un bon partit allí en Sant Sebastià i després, pues, bueno, que el partit se quede per a tornar així en el Madrigal. Sí, és un equip perillós, és un equip que sabem que té molt de nivell, té jugadors individualment, té molt bons jugadors i sabem que ens poden complicar en qualsevol moment. De mig camp per avant crec que són un equip molt fort, però bueno, nosaltres també. I jo crec que ells ho saben i bueno, al final, pues, intentarem, com sempre, treballar a tope l'eliminatòria, intentar buscar la manera de superar el rival. Sí, no, res. Bueno, jo la passaré en casa, en la família i com tots. I res, la gent de Villarreal que puga disfrutar i mos veiem pront en el Madrigal. I res, desitjo a tots un bon començament d'any. Eso es difícil. Y a Morato, y a él también.